Però jo no soc ni masclista ni feminista, ojo, Jo el que vull que és la igualtat. Que a mi el mogomer casa m'ajuda. Vull dir que sí, la feina la fem entre els dos. La feina també, treballem igual, cobrem igual. Vull dir, la que s'ho mereix. Tenim igualtat d'oportunitats. Però és que este feminisme ara d'odiar els homes, a mi és que no em representa. Aquest fanatisme, és que els extrems no són bons. Cap extrem, però això sempre s'ha dit. Jo no soc ni masclista ni feminista, ojo, Jo el que vull que és la igualtat. Igualtat. Les d'abans sí que eren feministes. Les sufragistes, el dret al vot, coses importants, no com ara. Este feminisme d'ara, home, si són totes unes feminazis. Les d'abans sí que eren feministes. Home, és que ara tot és masclisme. Si la mires, masclisme. Si li dius guapa, masclisme. Si li cedixes la cadira en l'autobús, masclisme. Que li obres la porta per a ser elegant, masclisme. Home, és que ja no es pot ni lligar, tu. Ara tot és masclisme. Les lleis feministes discriminen els homes. Això és així. Tanta igualtat, tanta igualtat. Ara les dones estan més protegides per la llei. Ho tenen tot al seu favor, tenen més oportunitats. Ara som els homes els que estem desprotegits. Per exemple, el tema de la paritat. Han de ser la mateixa quantitat d'homes que de dones. Vas a fer una entrevista de treball i sols per ser dona et passes per davant. Tanta igualtat, tanta igualtat. Hi ha tanta manifestació i demés, jo crec que ja... A mi no em representa aquest tipus de feminisme. A mi això d'odiar els homes perquè... No, és que se n'ha anat ja de mare la cosa. Un altre any, altra vegada, ja s'apropa el 8M, vinga. Chico, ja, que ho tenim clar, que... Igualtat, sí, som iguals, ja, en la feina, cobrem el mateix, ja no n'hi ha ni aquests problemes. Escolta, que el feminisme no m'ha de dir a mi com he d'anar vestida. No cal ja ir al carrer i reivindicar i este dia i tal.